Falten 3 dies per aquest partit, per al Mallorca-Barça. Serà la tornada de la competició. El Mallorca ho farà per la porta gran, tancada, però gran, i davant un Barça com el de Quique Setién. El partit, ja ho sabeu, serà sense afició. Aquest és l'aspecte que presenta ara mateix l'escenari del duel. Som moix. La gespa, les porteries, les banquetes, les instal·lacions... El club cuida tots els detalls per tenir-ho tot a punt per al dia D, que és dissabte a les 10 del vespre. Avui de matí l'equip s'ha entrenat a Sant Bibiloni, la sessió ha començat amb sol, amb la conversa de Vicente Moreno amb Baba i amb bon ambient entre el preparador físic Dani Pastor i el Cucho Hernández. Ben aviat, però, s'ha convertit en un entrenament passat per aigua que ha fet canviar de plans d'ataque Kubo, la pluja, però no els ha impedit continuar exercitant-se, ja que en només 3 dies ve el Barça.